El sol despunta entre les muntanyes i els paquiderms obren els ulls en sentir el ritme de la selva. No hem trobat en Mowgli encara. Ai, que estàs cansat. Una miqueta. Aviat el trobarem, segur. Puja, Collibè. Estàs bé aquí? Ah, sí. Com és que pot ressonar dins el meu cor molt més fort que el ritme de la selva. El ritme de la selva. Ho has sentit, això? El què? Semblava la veu d'en Mowgli.